Sabem tots que parlar de mereixements en això del futbol acostuma a tenir poc sentit, però a vegades els mereixements serveixen per definir si l'equip ha estat millor o pitjor durant els partits. Repassant les 9 jornades que portem de Lliga, jo, i és una opinió personal, he acabat tots els partits pensant que el Nàstic no mereixia guanyar-lo, clarament. En cap. Amb moltes diferències en cadascun, l'equip no ha aconseguit fer ni un sol partit mínimament complet. N'ha guanyat alguns gràcies a l'efectivitat, d'altres gràcies al porter, en d'altres no ha perdut perquè el futbol sovint és injust i també ha tingut bons moments, però com diem, sense continuïtat. I amb aquesta sensació de no haver sortit de cap partit sentint que has fet un partit millor que el rival, l'equip és sisè, està a 3 punts del líder i ha guanyat 4 jornades. Sempre defenso i defensaré que no es pot fer un canvi a la banqueta i prescindir d'un entrenador amb qui confies per encapçalar el projecte en les primeres jornades. No té sentit. S'ha de deixar un marge suficient perquè l'equip creixi i evolucioni, sempre i quan l'actitud dels jugadors sigui l'adequada, com és ara mateix el cas. Ara bé, jo sóc d'aquells que això del resultat no m'acaba d'agradar gaire. És evident que els resultats són allò que acaben condemnant o donant la raó, sempre, però jo crec que un equip que fa moltes coses bé sobre la gespa és molt probable que en 38 jornades acabi on toca. Mentre un equip que està lluny del que ha de mostrar, en 38 jornades és molt probable que no aconsegueixi res del que volia. Per això, tenint en compte que diumenge jugarem la 10a jornada de Lliga, la 10a, és necessari que aquest Nàstic comenci a créixer futbolísticament, amb urgència i independentment dels resultats. L'equip fins ara està però molt lluny de mostrar arguments sòlids per pensar que pot competir com toca fins a final de temporada. Per mi, arribar a la jornada 15 amb els mateixos dubtes, o més, que en la jornada 1, és un motiu per replantejar moltes coses. També si l'equip es troba en una situació classificatòria com l'actual, que no només no és dolenta, sinó que és bona. Això és Àrea Grana. Arrenquem. I arrenco com cada setmana saludant a l'Álvaro Herrera. Álvaro, què tal, com estàs? Doncs molt bé, bon dia a tothom. I aquesta setmana també amb nosaltres, company periodista Esteve Giral, molt bones, benvingut. Què tal? Moltes gràcies per convidar-me, és un plaer sempre estar aquí. Escolteu, començo per tu, Esteve, parlant del darrer, que és el partit a Sabadell. L'equip va empatar a 0, però diguem que les sensacions tornen a ser altra vegada de molts dubtes. Sí, sensacions dolentes, no? Subscric pràcticament cada una de les paraules que ara deies. Jo crec que l'equip no està jugant, no té un pla de partit, no té un guió més o menys reconeixible. Jo crec que Luis César no ha trobat fins ara la fórmula, no? Jo crec que està donant una mica pals, no? Va buscant aviam què li agradaria trobar, què li agradaria que el seu equip jugués, però fins ara no ho ha aconseguit. Sí que és veritat que ho deies, la lògica dels resultats fins ara situen l'equip on tots voldríem que estigués, per tant, amb opcions totes de seguir lluitant per ser en play-off d'ascens, no cal dir-ho, per intentar lluitar per la primera posició, però jo el que estic veient fins ara a mi no m'està agradant. No sé si cap, com deies, amb aquesta contundència, si cap partit he tingut la sensació que el mereixia guanyar. Aquí és l'únic punt que dubto. Hi ha hagut algun partit que potser sí que he pensat que el Nàstic havia fet més mèrits que el rival, però la resta no m'està convencent. Ja anirem parlant, anirem desgranant diferents fils. Sent molt conscients de la categoria on som i ser molt conscients de l'equip que tenim i de ser molt conscients de les dificultats de la categoria. Però fins ara no m'està acabant de convèncer. Álvaro, portem moltes setmanes ja parlant-ne i a Sabadell vam veure un altre episodi. Jo crec que encara més al límit de tot, no? Perquè l'equip es va sostenir gràcies a Rebollo i gràcies al desencert del Sabadell. Bueno, tú lo has dicho cuando has nombrado a Rebollo, a Dani, es el mejor jugador del equipo, del Nàstic, pues evidentemente esto significa que el equipo contrario ha tenido muchísimas más ocasiones y que realmente nos ha desbordado. Yo voy a empezar por un comentario que hice la semana pasada de un equipo impredecible. Voy a borrarlo o voy a suprimirlo y voy a decir que ya es predecible. Es decir, predecible porque veo a un Nàstic apático, un Nàstic, muy bien, Seba, que no sé a qué juega, sinceramente, no sé a qué juega. Entonces, no sé si esto es evidentemente un sentimiento que tiene el equipo, porque al final quien transmite lo que vemos en el campo, lo que transmite es el míster. No sé si es realmente, yo entiendo que no, pero evidentemente todo lo que hemos visto hasta la fecha
8 partidos, yo creo que el Nastic dista mucho de lo que queremos ver y dista mucho, ya lo dije la semana pasada, de un Nastic que tiene que estar en posiciones de playoff, que volvemos a estar fuera, recordemos, sexto en la posición y a 4 puntos del primer, que lo hemos comentado fuera del micrófono, del descenso. Por lo tanto, totalmente de acuerdo, Esteba, con la contundencia que has entrado, yo creo que el Nastic hoy está más con una visión más negativa que no una posició i una visió alternativa i positiva hacia arriba. Jo sobretot parlava d'aquesta sensació, no? De que crec que al final tu pots començar d'una manera, al final és un projecte que canvia molt, la plantilla canvia sencera, la idea de l'entrenador canvia completament respecte al que venies, per tant li has de donar un marge, però és evident que ja són 9 jornades cap a la desena i l'equip no mostra aquesta evolució. Quan parlo de mereixements, per mi, fins i tot diria que per mi el partit en el que més l'equip per mi va estar més a prop de ser més regular i més sòlid i que més va mereixer guanyar potser va ser el de l'Alcorcón, que és un dels que perds. Sí. Per mi és l'únic en el que l'equip fa un partit suficient com per dir aquell partit l'hauries d'haver guanyat segurament. Però la realitat és que a nivell d'evolució en aquestes 9 jornades, i incloent-hi segurament la pretemporada, perquè Luis ja venia la temporada passada, l'equip no ha millorat, sinó que el partit de Sabadell fins i tot és passos enrere. Sí, tinc la sensació que l'equip s'ha estancat, no? Jo sóc molt partidari i ho defensaré sempre d'un entrenador una temporada. Un entrenador un curs. No sóc gens partidari, ho deies, a no ser que detectis doncs, que els jugadors hi ha coses que baixen els braços o que tens un problema intern de vestidor o el que sigui, no? La resta sóc partidari d'un entrenador un curs, per tant sempre seré partidari d'esperar que l'equip evolucioni i creixi. Sí que és veritat que estem aviat, estem acabant el mes d'octubre. És un equip que l'has fet nou. En construcción, pero con 9 partidos ya empezamos a vislumbrar cosas, ¿no? Hauries de veure altres coses, això sí. Tinc l'esperança de que comencem a veure coses aviat. Deixa'm ser crèdul, no? Deixa'm tenir aquest punt de fe. L'altre dubte que tinc és aquesta aposta de mínims que fins ara està fent Luis César, no? D'aposta de mínims, d'arriscar molt poc, de tenir molt poca personalitat. És perquè realment veu que l'equip va molt just? O és perquè ell creu que aquesta és la fórmula actual per intentar competir a Primera Federació? Tinc també la sensació d'un entrenador que s'està fent una mica la categoria. Clar, Luis César no ens oblidem tampoc de que venia de no entrenar. Sí. Per molt connectat que estigués al món del futbol i per molt, lògicament, i parles amb ell i t'ho explica des del moment que va arribar. I és cierto, I és segur, i ho crec absolutament. Però clar, l'hàbit d'estar entrenant cada dia i d'estar jugant cada setmana, aquest no el tenia, no? Jo crec que aquest debat que obres tu, Esteve, és molt interessant. El tema de si ell pensa que l'equip ha de jugar així perquè no li dona permès, però jo crec que quan arriba ell la temporada passada ja va demostrar que ell tenia clara la idea de que necessitava control absolut o que ell vol control absolut, perquè el Nàstic de la temporada passada era un equip que apostava moltes vegades per obrir-se molt, per tenir molt risc, i així va aconseguir ser l'equip més golejador de la categoria la temporada passada. Les transicions, I va fer molts partits, especialment a casa, en el que l'equip demostrava moltes coses i transmetia moltes coses. En canvi, ell quan arriba ja té aquesta idea de necessito control, no vull partits. Sí, de fet és la idea que repeteix més vegades en el playoff. Pero de hecho, ese control... ¿Tenemos a los jugadores realmente para tener ese control que quiere el míster? Claro, esto al final tú puedes tener una intención, la directiva, el cuerpo técnico te trae lo que buenamente te puede traer, y al final tú con eso tienes que hacer. Si tu idea es una y los jugadores que tienes son para hacer otra cosa, yo entiendo que lo que tienes que hacer es rectificar, que es lo que veo que no se está realizando, porque al final, como dice el refrán, ¿no? Rectificar es de sabios, ¿no? Por lo tanto, no sé si el míster lo que quiere transmitir es este tipo de control, que lo que está haciendo es encorsetar mucho más a los jugadores, y voy a una cosa clave, es decir, tanto cambio de jugadores que realmente lo están haciendo bien por cambios, no sé si eso al final eso tiene resultado, no? Tiene resultado, no? Ell està fent una cerca, jo crec que està clar que està fent una cerca. Sí que és veritat que aquests equips que es fonamenten en el control del futbol i en que passin molt, no? Allò que vulgarment o col·loquialment es diu de que passin molt poques coses en un partit, que seria, jo crec, el pla de partit ideal de Luis César, i ja el vam veure a l'anterior etapa, quan en aquell projecte té l'èxit extraordinari de fa
ara doncs, gairebé 20 anys, o sense el gairebé, de 2 dècades, era un equip que controlava molt, que passaven poques coses, que tenies la sensació que tot estava sempre sota control. Ara, volent tenir-ho tot sota control, no ho tens sota control, i a més, com que fas una aposta molt conservadora, Sufres. pateixes molt, perquè clar, si volent-ho tenir tot controlat no ho tens controlat, és a dir, tens els defectes de l'equip que no controla, i ara m'estic potser fotent amb un embolic de llenguatge, però tens molt poques coses dels equips, com deies, com l'exemple de la temporada de l'equip de Dani Vidal, deia temporada passada perquè sí, va ser pràcticament tota la temporada, d'un equip que sabies que t'oferiria més coses, no? que et proposaria més coses. Es que estoy totalmente de acuerdo, Esteba, pero es que me estoy acordando, o estoy recordando nuestro compañero Carlos Cortés, ¿no? Que realmente empieza con la media inglesa, ¿no? Es que no tenemos ni la media inglesa. Por lo tanto, y cojo también el testigo de nuestro compañero Tony Pinilla, que dijo que precisamente la tendencia es a negativo, la tendencia es a negativa. Si ya estamos con una tendencia a priori negativa en la jornada novena, molt aviat, sí. Hi ha pues un desànim general també, no? Entiendo que aquí tiene que haber un golpe de efecto. No sé si ese golpe de efecto puede ser precisamente el partido de Copa o el próximo domingo. ¿Recuerdo? Sí, diumenge. Y recordemos que jugamos contra el Atlético de Madrid, un equipo que... Tot i això és una categoria absolutament igualada, on pot passar de tot cada jornada, on ho deies, 4 punts ens separen del Pou i 3 punts ens separen del liderat. És apassionant en aquest sentit, també. Compte també, a mi m'agradaria allò... Tinc la sensació, observant una mica el que passa al nou estadi, escoltant comentaris, mirant les xarxes, escoltant una mica tot, aquest punt d'observador, que hi ha gent que potser no s'acaba de situar on som. És a dir, jo crec que això també seria interessant. Sí, això crec que fa anys que passa, no? I mira que portem anys a primer rep, des que va començar. Però... Entre tots, amb tot el carinyo del món, situem-nos. No som molt millors que gairebé cap equip, en una categoria que històricament ja sabem com és, que és complicada, difícil, igualada, cabrona, etc. Per tant, també situem-nos una mica on som. Jo crec que estaria bé també fer aquest bany de realitat. És a dir, que el que cregui, invento, que ja ho dic, no sóc gens partidari, que el que cregui que fitxant un nou entrenador, amb un nou llibre d'estil, tot canviarà de la nit al dia, jo crec que seria ser una mica il·lús, no? Bueno, recojo el testigo de lo que, entre comillas, puede transmitir lo que es la directiva, que ahora hablaremos también, y si me permites haré un inciso en la directiva, ¿no? ¿Qué es lo que nos están vendiendo? También nos están vendiendo que están haciendo fichajes para estar dentro del playoff y para subir, ¿no? Porque la primera es que es lo que han venut cada año. Tanto, yo insisto que disto mucho de lo que estoy viendo a lo que realmente necesita. Ya no hablo del mister, de la directiva. También cojo el testigo de nuestro compañero Carlos Cortés. Es decir, me gustaría saber precisamente qué es lo que piensa la directiva con estos 9 partidos, no? Bueno, però ho podem imaginar fàcilment, que deuen estar patint, que veuen no els agrada. I jo crec que deies que venen, que volem estar, no? Si pot ser primers, és que tampoc pots vendre altra cosa. És a dir, perquè segurament aquest és el teu desig, aquesta és la teva esperança, tot i que ets conscient que ho has canviat tot perquè vas veure que amb aquell projecte i amb aquells jugadors doncs no te'n vas sortir, per poc, vas tenir la meta o la platja la vas tenir a tocar, però vas quedar finalment doncs fora. Per tant, la directiva ha de vendre. Jo crec que la propietat del club tampoc pot vendre altra cosa. Sí que és veritat que això ens torna a generar l'escenari igual, que si ara Déu no ho vulgui, palmes 2 partits, te metes abajo i estarem ja, què estarem dient? Cambiando y hablando. Pilota de partit, ¿no? Això es evidente que y totalmente de acuerdo. Tú has comentado que eres partidario del entrenador por temporada. Yo lo he dicho y lo mantengo. Yo ahora el cambiar a un entrenador para mí no es la solución. Es decir, no es la solución dado estas circunstancias. Porque tú has apostado como directiva, has apostado desde un cambio para mí irracional, un playoff del año pasado, a un cambio y apostando por un entrenador que en teoría traía, bueno, pues no estaba entrenando, pero tenía ese crédito que aún le quedaba en el Nastic, ¿no? Veamos a ver, yo lo digo porque esta tendencia negativa
lo que necesitamos es inmediatamente tener un punto de inflexión y al menos dar, y ese binomio que hablo de juego-resultado, que todo sea parejo y que sea ascendente. Parlem d'aquest gir de timó, tant de bo sigui el més ràpid possible i a partir d'algun partit bo. El que passa que és cert que també vam tenir aquesta sensació quan va passar els dos resultats del Densa i Eivissa i l'equip no ha canviat en res perquè ha tornat a fer passos enrere. Per mi em va fer algun endavant. A mi el cap, quan comentaves això, d'aquest punt d'inflexió, m'ha anat aquí on situaves ara. És a dir, que ja hem viscut l'escenari de 2 victòries seguides a punt de la tercera i veus que l'equip el creixement no s'està produint, no? Per tant, tinc la sensació que no arribarà, perdona'm, tinc la sensació que aquest creixement no arribarà a cop de resultat. Ha d'arribar d'alguna altra manera, amb la confecció pròpia de l'equip. El binomi, sí. Amb el que fan el dia a dia, recosint línies, donant seguretat a l'equip, perquè si no, no sé si arribarem aquí. I que consti que jo estic d'acord amb això, que un canvi d'entrenador, i passa en molts equips que segurament a nivell de joc funcionen molt bé, els punts que es porten són els que són. La categoria és la que és i tot està molt igualat i continuaria estant i que l'equip estés molt millor. Segurament això seria una realitat. A mi l'únic que em preocupa és precisament que això, que aquest canvi de timó a partir de resultats ja hem vist que no va arribar. Per tant, si l'equip ara encadenés mals resultats, aquesta sensació de que no acaba de tenir les coses clares, a mi em fa por que pugui arribar als jugadors i que tot plegat comenci a créixer també a dins, que no sé si ja existeixen. Llavors, aquí, per mi sí que arribes a un punt en el que t'has de replantejar coses perquè ja has vist que a partir de resultats no ha sigut suficient i si veus que la plantilla tampoc acaba de tenir clar el com, però jo parlo sempre a partir d'això, de 15 jornades. Crec que vam arribar una altra vegada en l'ultimàtum a una jornada 4. Crec que això és evident que no té cap mena de sentit. Parlem del que ve, parlem breument, tampoc estarem al programa reflexionant sobre això, però avui hi ha partit de Copa del Rei, partit al camp de l'Atlètic Balears. No sé què espereu, si imagineu un partit... Primer, parlem d'això de sempre, de si la Copa molesta o no. Arriba en una circunstància especial. Álvaro, tu tens molt clar que per tu no molesta. No. Yo soy partidario de jugar la Copa. Además es un escenario que me gusta como entrenamiento, como competición y evidentemente yo creo que los jugadores tienen que estar motivados. Es decir, y disculparme, lo hemos comentado fuera del micrófono, no comparto la idea de lo que dijo el míster de que, bueno, pues que la Copa del Rey evidentemente no se va a ganar. No se va a ganar, pero hay que jugarla y evidentemente hay que disputarla. S'ha de jugar, y s'ha de disfrutar, y muy bien. Y yo creo que los jugadores nos gusta, o a mí personalmente también me gustaba el escenario de una copa, de una competición que te pueda dar entrenamiento y un escenario real de lo que pueda ser una competición y el rodamiento para jugadores también que juegan y jugadores que no juegan. Entonces, a mí me gusta, soy partidario, hay que jugarlo. Y evidentemente hay que demostrar, bueno, todo esto que estamos hablando, de que realmente el Nàstic tiene que hacer un cambio de paradigma de lo que estamos viendo. Jo tinc la sensació que et molesta per la situació en la que arriba aquesta Copa, no? És a dir, que al Nàstic li molesta perquè com que estàs en aquesta fase de confecció que no arriba, no? De creixement que no assoleixes, posar-te en un escenari de competició al màxim nivell en el que pots optar amb un aparador gran, amb un aparador interessant, et genera, jo crec que se't multiplicaran els dubtes. Imagino avui un escenari on el Nàstic no es trobarà còmode, no? Es trobarà incòmode, segurament patirà, tocarà a veure si la porteria torna a estar al màxim nivell per intentar defensar el resultat. Per tant, em dóna la sensació que el que podria ser un bonic escenari, un regal també per l'afició, perquè no n'hem parlat molt fins ara, però també no oblidem que tot i els dubtes, tot i que l'equip no està donant la talla, jo veig que els aficionats segueixen connectats amb no diria que potser no tant amb l'equip i amb la idea de joc, però sí connectats amb aquest projecte, no? Connectats amb aquesta il·lusió que fa 3 temporades que aquesta flameta es manté viva. Per tant, compta també amb això, que no és limitat, que la gent també es cansarà, que la gent deixarà d'anar al nou estadi si veu que el que li proposes no l'acaba de seduir. Per tant, la Copa podria ser una bona oportunitat, però em temo, i tant de bo m'equivoqui i ens equivoquem pel que estem dient, que avui veurem coses que no ens acabaran de fer el pes. No, és complicat en aquest escenari del Nàstic perquè hem vist molts jugadors de titulars, molts de suplents, no acabem de tenir clar qui són els indiscutibles i qui no, però apostaríeu per un equip amb un protagonisme pels que no venen jugant com a mínim els darrers partits? Jo crec que sí, jo crec que donarà més minuts als que tenen menys minuts a les cames. Tinc la sensació que el pla de partit de Luis César serà de que la Copa
tornem al mateix que dèiem abans, que la Copa no ens faci més mal que bé. Per tant, tinc la sensació que mirarà molt quins són els elements que té, és a dir, confeccionarà absolutament l'equip segur pensant en el que ha de passar diumenge, no? Diumenge a la tarda, al vespre, i a partir d'aquí farà un equip per no anar a prendre mal en la gestió d'aquest equip. ¿no? Exacto. Bueno, él ya desde un momento, entre comillas, y permíteme la expresión, ¿no? Renuncia a lo que es la competición. Y bueno, yo creo que va a hacer evidentemente un equipo pensando en lo que es el domingo, no en la misma competición. Pensando en el domingo, un cambio en portería que sí que lo veo clarísimo, va a dar otra vez alternativa, precisamente para, bueno, pues para esa confianza que le dio en los 2 primeros partidos, pues volver y demostrar in situ de que realmente también él tenía razón. Ahora bien, Dani Rebollo, pues evidentemente está que se sale, gracias y Dios, y bendito sea Dios de Dani. Y insisto, un equipo confeccionado con visión domingo a la tarde, 8 de la tarde, 8:30. Luis César és absolutament pragmàtic, és un entrenador molt pragmàtic, és un entrenador que jo crec que està intentant inculcar una idea, que no l'estem veient al camp, però estic segur que ho està intentant el dia a dia, inculcar una idea als seus jugadors, i per tant és un pragmàtic absolut. I en aquest pragmatisme avui també sortirà a jugar contra l'Atlètic Balears, no? No m'imagino un altre guió de partit. Sí. Tant de bo aquest escenari nou, per què no? Serveixi perquè jugadors, per exemple, guanyin confiança, o jugadors que no estan tenint tants minuts en tinguin més, o qui sap si fins i tot en aquesta porteria. Tot i que tinc dubtes, perquè sent un home tan pragmàtic, tens un jugador en flor, en flor, i tens l'MVP del teu equip amb diferència, el que portem de curs, i no sé si voldrà renunciar a aquesta flor. No? L'altre dia, perdona, Álvaro, Luis va parlar de noms propis a la roda de premsa ahir, en la prèvia del partit d'avui de Copa, ja dient públicament alguns jugadors que seran titulars, com Òscar, que ve de sanció el cap de setmana passat, va parlar de Cédric, va parlar de Santos, que va de ser suplent, va dir alguns, però no va mencionar el nom de Fuy Díaz. Per tant, jo crec que també és una cosa que jo crec que jugarà Fuy Díaz, però que ho podem deixar també en l'aire perquè és capaç de sorprendre en això. Creieu que el partit de Copa realment pot servir perquè el cap de setmana... Ell va dir que no té clar l'11 del cap de setmana i que una bona actuació avui li pot fer replantejar coses. Creieu que això pot passar de veritat en un partit de Copa? Bueno, por lo que hemos visto, con el cambio de jugadores que ha tenido, pues puede ser que sí, ¿no? Le puedo coger la palabra al míster y que realmente una buena actuación hoy, todo y que el campo no es ni la hora es precisamente un escenario idílico para el rival. Sí que puede dar cambios porque lo ha demostrado así. Ahora bien, insisto, yo creo que él va a hacer una confección de un equipo con miras al domingo, que recordar que viene el primero de la clasificació. Sí. L'interès és diumenge. L'interès absolut és diumenge. I que consti que a mi jo personalment, sobretot des del canvi de format de la Copa, jo crec que pels equips de Primera Federació ha deixat de ser tan atractiva com abans. Pensem que probablement si el Nàstic passa a eliminatòria, com l'any passat que haurà un equip de segona, com l'any passat va ser l'Huesca, que no va generar ni una bona entrada, tampoc al nou estadi. Que no t'aporta massa res. Per mi és una competició que pels equips de Primera Federació ha deixat de perdre bastant, sobretot perquè hi ha molts equips de Segona Federació que passen de ronda. Federació crec que sí que és un regal i és un lloc on poder-te reafirmar, on poder-te mostrar l'aparador, i si mirem que jo crec que ho hem de fer, no? Que és, bueno, ho hem de fer, o crec que ve donat, doncs pel Reus sí que és una gran oportunitat aquesta Copa, i ho vam viure amb aquest partit contra l'Europa, que pel Reus i per Reus va ser com una mena de festa major, no? Una mena d'aquelarre de reautoafirmació. Sí, precisamente es una trayectoria que ya se está desarrollando en 2-3 años y que realmente está consolidando una idea de joc. Sí, igual que deies tu també, no, Esteve, ells venen en un estat de forma molt diferent al del Nàstic, per tant, per ells és un premi. És un premi. Exacte. És un premi. Pel Nàstic la situació és molt diferent. Fins i tot, mira si és premi, que fins i tot en un escenari com el que vam viure aquest dimecres al vespre, no? Camp amb fang, plovent tot el partit, gran part de l'afició mullant-se. Compte que crec que érem 3.500 aficionats a l'estadi municipal. No està gens malament per un equip que ve de refundar-se, no? Que ve de refundar-se, ve de tot el que ha patit. I per ells tot això es va convertir en un premi, no? Fins i tot pels jugadors. Compte que, clar, que això ho acabaran pagant aquest cap de setmana, segur. Hi ha jugadors ahir que van fins i tot algunes lesions, problemes. Sí. Això és tot el que vol evitar
Luis César. I m'agradaria dir que fins i tot va ser un premi també per l'Europa, que també ve en un moment molt bo i que per ells també era un extra i anem a jugar-ho i ja està. Anem a parlar del partit de diumenge perquè, com diem, pel Nàstic segurament és el que ho centra tot plegat. Ve l'Atlético B, equip que ve en molt bon estat de forma, un dels filials amb una plantilla molt potent, amb Fernando Torres a la banqueta, que ve de guanyar l'Europa, que ve líder, amb sensacions molt positives. Us preocupa el rival o tornem a estar on sempre en aquesta categoria mai se sap? Bueno, como todo, ¿no? El tópico es que un filial es impredecible, ¿no? Yo, por lo que vi en la tele, por lo que estoy siguiendo, un equipo con 17 puntos, 15 goles a favor, no sé si me recuerdo, 9 en contra. Hombre, es un equipo que se ha trabajado, es un equipo que tiene una consistencia y un equipo que tiene un esqueleto ya de 2 años atrás, con un referente que es Fernando Torres como míster. Yo creo que es un rival duro, y podría decir que no viene en el mejor momento, pero yo creo que sí, para reafirmar precisamente el Nàstic en el nuevo estadio, un punto de inflexión que es lo que he comentado antes, ¿no? Es decir, dar ese punto de que el Nàstic resurja, que haga un buen partido, que haga un partido intenso, porque la verdad es que no hemos hablado, pero me ha faltado ver en estos 9 partidos una intensidad de jugadores. Això sí que m'ha sorprès, que normalment els equips de Luis César una de les marques d'identitat eren aquesta intensitat. I jo la intensitat en molts moments, en moltes fases de molts partits, l'he trobat a falta. Y bueno, yo creo que puede venir en un buen momento para ese punto de inflexión que he comentado anteriormente. Sí, és un equip de molta qualitat, és un equip de molt cartell. Sí que és veritat que jo crec que, mirant el got mig ple, aquests equips que proposen molt a la manera de jugar de Luis César, si l'equip està més ben lligat que no pas com l'hem vist fins ara, li pot anar bé, no? Un equip que és molt més protagonista en pilota, que et permet que tu assumeixis el paper i el rol que vols fer, és a dir, d'esperar molt més, d'intentar que passin poques coses i de sorprendre el rival en determinades accions i moments del partit, allò que tantes vegades repeteix Luis César, que els partits tenen molts moments, doncs aprofitar un d'aquests moments per fer-li mal al rival, no? I això podria passar. Compte, però, que si l'equip té dubtes, si l'equip no està ben recosit, pot ser que pateixi diumenge, pot ser que pateixi, i si pateix i encaixa i el nou estadi no acaba de tenir clar que el seu equip estigui donant la mida, doncs tot plegat es pot enverinar. ¿No? Los problemas, sí, los primeros nervios que podemos ver un poquito más insistentes. Insisto en el punto de inflexión, insisto en que tiene un gran partido para que realmente reafirme, bueno, pues o que se destapen precisamente. I bueno, i així lo esperamos. Però sobretot parlem, imagino que a partir del joc, no? Perquè el resultat ho hem vist, i ho comentaves tu també, em sembla interessant el fet de que vingui un rival que intentarà ser protagonista, perquè els filials ho porten assumit, tot i que per mi l'Atlético és un d'aquells equips que sap amollar-se una mica a tot, però segurament vindrà a fer-ho, perquè a més va líder, no té res a perdre, ho té tot de cara. És un bon escenari per fer-ho, és un nou estadi, que això no ho oblidem, també agrada venir. Jo estic d'acord amb que hem vist bones versions del Nàstic, entre cometes, en això, com per exemple contra l'Eivissa, va ser un exemple bien d'això, de deixar que l'altre tingui la pilota, jo ja et faré mal, però va ser una cosa que l'equip jo crec que va intentar fer a Sabadell i no ho va aconseguir gens. Per tant, venim d'un pas enrere per mi en això, és una altra cosa que, com parlaves tu, s'ha de veure si l'equip és capaç de millorar en això en el joc, i una altra de les coses és que a casa l'equip ha de créixer. I aquest també és un altre factor important, és a dir, que l'equip a casa no ha mostrat més personalitat que a fora. Aquell Nàstic de les dues cares del curs passat, que veiem que a casa sí que tenia una identitat molt clara, aquest curs no ho hem vist. Fins i tot potser l'he vist més incòmode en moltes fases de molts partits jugant al nou estadi que no pas jugant fora. Però és que l'equip, i tornant a l'inici, allò que dèiem de si la suma de partits i d'entrenaments ha de servir perquè el Nàstic creixi, ho hem d'anar veient, encara que siguin passos petits. Per tant, hauríem de veure que és un equip que té més capacitat de sostenir-se i de no patir tant davant d'un equip que vulgui ser protagonista, i hauríem de veure que és un equip que té més capacitat també per fer mal al contrari, perquè hem vist un Nàstic fins ara molt pla, no? Amb poca capacitat també de sorprendre el rival, no? Poco intenso. Segurament lligat amb la intensitat, però a vegades també segurament la intensitat, va lligada amb la idea que tens de joc. És a dir, si no tens idees clares, a vegades la intensitat també són aquells equips que a vegades semblen apàtics, però més que l'apatia és que no saben exactament realment què han de fer, no?
Que de hecho también te digo una cosa, y os comento, cuando el míster dice que quiere tener el control absoluto del partido, hombre, no lo sé si realmente yo he visto muchos partidos o muchos equipos que puedan tener en fases absolutamente el control Bueno, clar, però pots intentar tenir amb pilota o sense. Hi ha dues maneres de fer-ho. I jo crec que el Nàstic ho ha intentat de les dues maneres i en cap de les dues s'ha acabat de sentir còmode. No, perquè amb la pilota no se sent còmode aquest equip. Fins ara no se sent La salida nunca ha sido del todo lo ágil que ha podido. Vimos un Morgado que sí que podía tener un poquito más de desenlace, de salida, pero que tampoco acaba. Un Camus que parece ser, ¿no? Y hablo del partido anterior aquí en casa, que tampoco le dio mucha salida cuando realmente podía tener más salida. Bueno, és el que dices, no s'encuentra incòmode. No es troba còmode perquè tampoc fins ara no és reconeixible aquest equip, és a dir, no? L'alineació gairebé cada partit és un joc de transformació, no? I en aquest joc de transformació que els jugadors tampoc estan recosint aquest equip. Estem en un escenari que és difícil, però al final el futbol i aquesta categoria són molt complicades. Jo estic clar que de mètode, treball i ganes d'anar-hi, Luis César això ho deu estar intentant a cada partit. És un entrenador que si alguna cosa exigeix als seus jugadors és compromís i seriositat. Aquí ningú es pot despistar ni un moment. Veurem si ho aconsegueix. És un entrenador de la vella escola, per dir-ho d'alguna manera, que ell creu més amb el bastó i amb el tenir el jugador sempre molt tensionat i pendent de que pot perdre el seu lloc en qualsevol moment. Veurem si això li comença a donar o no resultats. Fins ara no li ha donat resultats. Esperem que sí que li comenci a donar resultats, perquè si no, clar, els nervis a Tarragona sabem que apareixen relativament ràpid, ¿no? Al final, o normalmente los equipos tienen lo que es un esquema básico, ¿no? Y pueden ir alternando, evidentemente por lesiones, con 2 cambios. Es que estoy observando y he visto que tenía hasta 4 o 5 cambios diferentes y posiciones, ¿eh? Sí. Por lo tanto, en posicions clau. Claro, eso al final crea desconfianza y crea desconcierto en el equipo y en uno mismo, como jugador. Veurem què passa diumenge, veurem primer quins 11 treu Luis César avui en Copa i diumenge quines apostes fa, si veiem alguna evolució, algun canvi de l'equip, que esperem que així sigui perquè li convé. Esteve Giral, moltes gràcies per passar per aquí. Gràcies a vosaltres, un plaer com sempre entrar aquí a jugar una mica, a tocar una mica la pilota i a veure si hi ha sort i comencem a veure el Nàstic que tots desitgem, no? Esperem que sí. Álvaro, també com sempre, moltíssimes gràcies i ens retrobem la setmana vinent després de Copa i després del partit de l'Atlético. Doncs buena setmana i força Nàstic, com sempre. I visca la Copa, que és una competició. Tot i que ho hem pintat molt negre, jo avui em posaré davant de la tele, a més em tocarà treballar, perquè comentarem el partit per RAC1, però jo tinc ganes de posar-me davant de la... A mi l'escenari Copa m'agrada molt. Esperem que vagi bé, com a mínim que sigui una sorpresa positiva dins de tot el que estem vivint a l'entorn del Nàstic. I com sempre també gràcies a vosaltres per escoltar-nos, una forta abraçada i fins la setmana vinent.